Pues mira, l'alimentació saludable recomana verdures que siguin 2 racions diàries. Això vol dir que tant en el dinar com en el sopar ha d'haver verdura i es recomana que una d'aquestes sigui una verdura crua. La fruita també és molt important i es recomana que es mengi de 2 a 3 peces cada dia. La proteïna, tot el que és la carn, el peix, els ous, sobretot en els àpats principals. La llet i tot el que comporta de làctics, que sobretot que no siguin aliments que li hagin afegit sucres, a l'aigua, que és superimportant per a la hidratació, deixar també de banda tot el que siguin les begudes alcohòliques, tabac, drogues, etc. N'hi ha una tècnica que es diu el mètode del plat, que és molt fàcil. Si tu tens molt clar aquest mètode, tu pots fer una alimentació equilibrada i molt variada. El mètode del plat és un plat que el 50% del que jo menjaria seria la part de verdures. Seria la verdura cuita o la verdura crua en l'amanida. D'aquesta altra meitat la dividiria en 2 meitats i en una part posaria el que és la proteïna, la carn, el peix i els ous, i en una altra part posaria el que és la fècula, l'arròs, la pasta, la llegum, la patata i el pa.